Parlar de Pep Gimeno Botifarra és parlar del cant tradicional de la comarca de la Costera, al País Valencià, perquè allí és on ha crescut i s'ha format aquest cantant de Xàtiva que va sorprendre tothom amb l'edició del disc Si em pose a cantar cançons. En reconeixement de la seva tasca, el 26 de juliol de l'any passat, el Festival de Músiques de Torroella de Montgrí va fer possible que Botifarra hi presentés un espectacle de gran producció, on no van faltar artistes convidats com ara Eliseo Parra, Feliu Ventura i Miquel Gil. Vaig començar, a 16, 17 anys tindria, quan vaig començar a Xàtiva, al meu poble, començaren les albaes. Després de guerra, les albaes es van acabar a Xàtiva. I després de la guerra, això es va acabar. Va tornar, quan es va acabar la dictadura, va tornar l'assunt i ahir vaig començar a cantar les albaes. I anàvem, jo era un xaval, i anàvem els xiquets, Botifarra, va, canta-mos una alba i tal. I en ma casa, la veritat és que això s'ha viscut a muntó, gràcies a ma abuela. Vaig entrar al grup Sarau, era un grup que érem de la comarca, de la meva comarca, de la Costera. Hi havia gent de l'Alcúdia, de Crispins, de Xàtiva, de Canals, de Llocnou, d'en Fenollet, de Barxeta, i començarem a la investigació. Vinc del cor de la Costera. Gravarem un disco que es deia Cants i Balls de la Costera, que va ser la recollida, bona part de la recollida dels cants i balls de la nostra comarca, i el gravarem l'any 84. I d'ahir cantarem Lola i jo, supost, la meva cantaora, cantem 27 anys junts, i d'ahir farem el primer disc.
gravarem el disc, la veritat és que està lleig el dir-ho, però ha sigut un èxit entre la gent major i la gent jove. La gent jove, avui mateixa han vingut 3 o 4 xicons a dir-me «Xepe, vulguem el disco i tal», però clar, com és gent jove, jo associo més a que s'agrada, jo què sé, a Obrim Pas i tot això. Dic no, jo no porto el disco d'Obrim Pas. Diu no vulguem el d'Obrim Pas, vulguem el teu. Persones en 18 i 20 anys, això. I després, al meu poble mateixa, jo he experimentat coses, els xiquets de 10, 12 anys, 14 anys, cantar el 12 llu, cantar la Jota Xàtiva. Bueno, això a mi m'ompli de satisfacció, perquè el dia que em vulgui jo diran això ho cantava el tio Pepe Botifarra. Signoreta del Campello, signoreta del Campello, si voleu matar la miade, poseu aigua en la serena, i fulletes de madre, signoreta del Campello. Quan passem pel teu carrer, i quan passem pel teu carrer, sempre vas mirant a terra, perquè tu pare no triga, que vaig a portar-li guerra. Quan passem pel teu carrer. Jo he conegut en Botifarra no fa gaire, perquè sentia parlar d'un senyor que cantava molt bé, valencià, i que feia cant tradicional molt bé. I bueno, pues, al final l'he conegut, m'han enviat gravacions d'ell, i després quan em va dir que li agradaria que jo cantés amb ell al concert de Torroella, pues, vaig dir amb molt de gust que sí que ho faria i que cantaria. Jo no sé quan dius t'estimo, si és veritat, però que veus a pel meu cos quan hi sent la teva mà i amb aquesta jota vull cantar i vull ser la veu que ve el meu crit d'amor serà vol sortir la meva veu i cantar. És el fet que Pepe Botifarra és una d'aquelles persones que podíem dir que conec de tota la vida. En el panorama de la música folk al País Valencià és una persona sobradament coneguda no d'ara, sinó de fa moltíssims anys. Veu imprescindible de tots els grups de la Costera, fins i tot de les Marines, de la Vall d'Albaida. Ha fet molt de treball de camp en la Costera. Faltava aquella petita cosa que ha suposat, si em posa a cantar cançons, que ha suposat el disc, fer-lo i donar-lo a conèixer com la realitat que és. Possiblement és el cantador no d'estil en millor forma.
que és dansa que sempre dansa. Quan es mor algun albat, la dansa del velatori. La cosa més dolça i final, la cosa més dolça i final, és el millor pensament